Doncs bona tarda a tothom. Bé, benvinguts a aquesta tercera conferència del cicle organitzat pel Museu d'Arqueologia de Catalunya en paral·lel a l'exposició L'Enigma Ibert. Es tracta d'una exposició que, bé, entre altres coses, neix, està concebuda amb el propòsit de fer arribar al públic el que podríem dir l'estat actual de la investigació arqueològica sobre la cultura ibèrica. Bé, un estat actual de la recerca que inclou una bona part d'aspectes que podríem dir que són certeses o qüestions sobre les quals anem assolint una comprensió cada vegada més sòlida, més consistent, per exemple, en temes relatius al nivell de complexitat assolit per aquesta civilització, a nivell econòmic, social i polític, però també l'estat de la recerca inclou, òbviament, incerteses. Bé, allò que podem dir aspectes problemàtics sobre els quals encara hi ha molt camp a recórrer. Bé, això és el que, de fet, està reflectit en el títol mateix de l'exposició, L'Enigma Ibert, L'Enigma Ibert, i és un dels eixos principals dels seus continguts, com segurament molts de vosaltres ja sabeu perquè heu visitat l'exposició. Bé, de fet, aquestes xerrades també estan enfocades des d'aquest punt de vista, en base o a partir de qüestions problemàtiques o enigmàtiques. Bé, com ara veureu, sovint es parteix d'un dubte, del desconeixement sobre un aspecte, podríem dir més aviat puntual, però aquest aspecte puntual ens donarà peu a considerar temàtiques més àmplies sobre les quals la recerca actual està incidint especialment. Bé, la conferència d'avui serà un exemple paradigmàtic en aquest sentit. El punt de partença és el debat, la discussió en relació al camí d'Aníbal. Un debat molt viu, molt intens, que ha interessat a molta gent, sobretot a casa nostra. Quina fou la trajectòria que podria haver seguit l'exèrcit cartaginès entre l'Ebre i els Pirineus. Però comprovareu que aquesta qüestió, força concreta en si mateixa, serà l'excusa per parlar o presentar d'unes línies d'investigació que, de fet, van molt més enllà. Bé, ho podreu comprovar com la xerrada d'avui, fet, és un magnífic exponent del que s'ha anomenat arqueologia del conflicte o arqueologia de la guerra, que comprèn o ha generat tota una metodologia específica destinada a la identificació arqueològica de les múltiples traces deixades pels conflictes bèl·lics. De fet, és una metodologia que és vàlida no només per l'antiguitat, sinó per qualsevol període cronològic. Això sí, avui ens centrem en un conflicte antic d'una enorme transcendència històrica com és el de la Segona Guerra Púnica. Bé, en aquest punt, cal dir que ningú discutirà que el màxim especialista a Catalunya d'aquesta nova branca o especialitat de la disciplina arqueològica de tan recent aparició és el conferenciant d'avui, el doctor Jaume Noguera, professor del grau d'Arqueologia de la Universitat de Barcelona. Bé, els seus camps d'investigació són molt diversos. S'han centrat, per exemple, en els darrers anys, en l'estudi del poblament ibèric a les Terres de l'Ebre, a la zona i l'Arcabona, també en l'estudi de les necròpolis en el món ibèric septentrional i amb diverses excavacions actives en marxa actualment sobre tots dos àmbits. Però, en paral·lel, això em va dir que ha estat especialment fructífera l'aplicació d'aquesta metodologia orientada a l'estudi arqueològic dels conflictes bèl·lics, on em permeto assenyalar que els resultats han estat excel·lents, espectaculars, com podreu comprovar tot seguit al llarg de la xerrada. Per aquesta raó, cal no allargar més aquesta presentació i passar tot seguit la paraula al col·lega, més en aquest cas company i amic, Jaume Noguera. Per tant, Jaume, quan vulguis, tot teu. Doncs bona tarda a tothom. Moltes gràcies per aquesta presentació. I, si us sembla, de seguida compartiré la pantalla i entraré en matèria, perquè realment el meu company i amic també m'ha donat peu a fer un seguit de reflexions inicials. Un moment. Un moment, ara. Esteu veient, estic compartint pantalla, em veieu? Perfecte. Perfecte.
Bé, com deia, bona tarda a tots i bueno, moltes gràcies per ser aquí en aquest nou format. La xerrada, conferència d'avui, m'agradaria que fos una mica més, no tan seriosa com habitualment és, sinó que sigui una mica distesa i que doni peu a reflexions i que doni peu a preguntes, dubtes, intervencions al final. Per això aniré una mica lleuger i donaré bueno, una mica de més de temps al final per si algú li interessa doncs, aprofundir en algun tema o resoldre algun dubte. La xerrada porta per títol bueno, Darrere les passes d'Aníbal i parlar una mica dels indicis arqueològics que permeten detectar aquesta presència del món púnic de l'exèrcit cartaginès entre l'Ebre i els Pirineus. Com deia en David Asensio, realment bueno, el títol és el pas d'Aníbal, però realment pot tenir un interès relatiu per on va passar. Si va passar per una vall o per una altra, bé, és interessant, tot és interessant, però realment l'interès és tenir un coneixement més profund sobre quin tipus d'exèrcit, qui formava aquest exèrcit, com funcionava aquest exèrcit, quin tipus de pagament es feia per les tropes d'aquest exèrcit, quina dinàmica van mantenir amb la resta de comunitats ibèries del nord-est, etc. etc. O sigui que diguem que el pas d'Aníbal és l'excusa per poder parlar d'altres moltes coses. I també obre, com és normal en qualsevol recerca, obre altres finestres d'oportunitats, altres dubtes, altres problemàtiques, i realment aquest és l'objectiu de la investigació. Tancar alguns temes, però obrir-ne d'altres. Bé, aquesta investigació es fa en el marc d'un projecte de recerca subvencionat per la Generalitat de Catalunya, la guerra i conflicte al nord-est de la península Ibèrica en època romano-republicana, en la qual també participa, o ha participat fins ara, a l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, els meus companys de l'ICAC. Bé, no entrarem en matèria del què és i què va representar la Segona Guerra Púnica, perquè podríem dedicar tota la sessió a aquest fet, però més o menys aquest mapa doncs, permet un resum molt ràpid del que va representar aquest enfrontament. Va ser un enfrontament que va tenir, diguem, la Mediterrània central i occidental gairebé tots els països, ciutats, potències del moment hi van participar. Com tothom recordarà, la Primera Guerra Púnica va acabar amb la derrota cartaginesa i diguem que la Segona Guerra Púnica, en certa manera, va ser una, entre cometes, continuïtat de l'última, va ser un intent de recuperar territoris perduts, bueno, de paivagar aquella gran derrota que va ser la Primera Guerra Púnica, doncs va continuar sobretot a partir del domini barqui de cartaginès, però protagonitzats pels Barca a la península Ibèrica. Bé, en aquest context, el nord-est peninsular, l'actual Catalunya, va tenir un protagonisme molt important, malgrat que la recerca fins ara no ha centrat l'estudi en aquesta qüestió, perquè molt sovint la Segona Guerra Púnica s'ha centrat molt a la península itàlica, fins i tot a la zona dels Alps, etc., o al sud, Andalusia. En canvi, tota aquesta zona sempre va quedar una mica en segon terme, fins i tot en segon terme en la recerca històrica i arqueològica. I això per què? Doncs en gran part perquè la presència púnica al nord-est peninsular va ser molt breu, va ser efímera, d'uns pocs mesos. Aquí una imatge del més o menys possible camí que va seguir Aníbal des de Cartagena. Més o menys sabem que va partir a la primavera del 218 i sabem també que per les fonts, sobretot Polibi i Titus Livi, que ens diuen que fins a l'Ebre va anar per la costa. O sigui, cal suposar que si ho indiquen és perquè a partir de l'Ebre ja no va passar per la costa. A més, tots dos mencionen que va entrar en contacte amb una sèrie de tribus indígenes que es localitzen més aviat a l'interior i no a la costa. Tot això porta a pensar que va passar per l'interior.
I, en certa manera, sembla lògic perquè les colònies gregues de Roda i Empòrion, diguem, estan més aviat del costat romà i en contra de l'imperialisme cartaginès, perquè eren enemics directes des del punt de vista econòmic i comercial. I segurament amb elles una sèrie de tribus o ètnies més aviat situades a la costa. És difícil dir quins ètnies o grups estaven a favor d'un o l'altre contendent, però de tot aquest breu resum històric, el que m'interessa destacar és que avui en dia estem molt present que el món ibèric, diguem, no va ser un actor passiu d'aquesta història, sinó que va ser un actor actiu, va participar, va ser protagonista d'aquesta història. I si van prendre bàndol a favor d'un o un altre contrincant, va ser seguint els seus propis interessos. Veurem que els ilergets van tenir una actuació molt destacada a favor dels cartaginesos perquè segurament li interessava. Segurament els ilergets en un moment determinat estaven en un procés expansiu, van aprofitar aquest context per, doncs, en el suport cartaginès, doncs, tenir més protagonisme en el nord-est peninsular. I segurament altres, com els ilercavons, etc., doncs, també estan sota aquesta òrbita cartaginesa. Bé, anem a entrar una mica en matèria. Aquí, molt ràpidament, és només una imatge perquè tinguin en compte que aquest projecte ha prospectat, en gran part, la majoria de vegades es tracta de prospeccions arqueològiques, en una sèrie de jaciments al llarg dels anys, amb més o menys èxit, i també s'ha de tenir en compte que no només ens centrem en la Segona Guerra Púnica, sinó que el projecte també incideix en aquells períodes històrics on hi ha hagut conflicte. Bàsicament, tot i que segurament hi ha altres conflictes que no apareixen en les fonts històriques, però bàsicament Segona Guerra Púnica, primera revoltes indígenes, però també la Guerra de Sertori, i després l'enfrontament entre Pompeu i César. De tots aquests tres o quatre conflictes n'hem trobat evidències i, bueno, més o menys estem intentant publicar els resultats. Hem publicat més aviat del període de Segona Guerra Púnica, de primeres revoltes indígenes, i ara potser estem dedicant més esforç a aquests altres períodes més de guerra civil romana, d'època de Sertori, entre el 80-70 abans de Crist, i de l'any 49 de la batalla de Lerda entre Pompeu, entre els seguidors de Pompeu i César. Bé, abans de començar a fer una mica la discussió, el debat, perquè, bueno, presentarem una sèrie d'evidències, d'indicis que, bueno, discutirem, analitzarem, cal tenir present una sèrie de factors molt importants. El projecte, bàsicament, el que intenta és analitzar els indicis, les evidències d'aquesta presència militar cartaginesa en el nord-est peninsular durant la Segona Guerra Púnica. És un projecte en curs i, per tant, sovint plantegem hipòtesis, les posem a prova i a vegades veiem que són coherents i altres vegades no, i hem de buscar un nou plantejament. D'això es tracta la investigació. Com he dit abans, la gran majoria de materials arqueològics procedeixen de prospeccions intensives en una sèrie de jaciments que ja veurem que la majoria de vegades semblen assentaments militars de caire efímer, de caire temporal. O sigui que no van tenir temps ni necessitat, segurament, de construir, diguem, edificacions en pedra. De manera que la seva localització i identificació sovint és difícil, perquè estem parlant que segurament van aixecar estructures en fusta, en terra, fang, etc., o excavades, i això és difícil de documentar. Una altra qüestió que cal tenir molt present és que sempre, gairebé sempre, estem parlant d'un material que pel seu mateix origen, la prospecció, no té un context arqueològic, no té un context, perdó, estratigràfic, millor dit. O sigui que no tenen una datació per si mateixos. El que passa és que quan trobem una concentració amb un volum molt important de materials en un lloc molt determinat, això ens permet, doncs, establir una cronologia. Ja veurem alguns casos on això ha estat possible. I no només cronologia, sinó reocupacions d'un mateix indret.
Potser el material arqueològic més paradigmàtic en aquesta situació són les monedes, perquè les monedes veurem que és un dels materials més habituals de trobar en un context militar, però, evidentment, la moneda té un comportament, diguem, vital, que és molt característic i diferent del que pot ser, per exemple, el material ceràmic. La moneda perdura durant molt temps, circula de mà en mà molt fàcilment, de manera que fins i tot podem trobar, com veurem, monedes d'un bàndol en un campament de l'altre bàndol. Això no té res d'estrany, però hem de tenir present aquesta qüestió. Bé, plantegem una hipòtesi de treball, que és possible identificar arqueològicament el pas de les tropes cartagineses per aquest territori? Creiem que sí. Ara ho veurem perquè tenim una sèrie d'indicis, però ens enfrontem a dos grans problemes. El primer, les tropes cartagineses van estar molt poc temps entre l'Ebre i els Pirineus. És difícil dir exactament quan, però en tot cas menys d'un any, potser menys de 9 mesos. Això a nivell arqueològic, després de 2.200 anys, realment és molt difícil que l'arqueologia ho detecti. Però si tenim, per exemple, algun fenomen com pot ser un atac, una destrucció d'un assentament, això és possible. Més difícil ja és el cas dels campaments. Per què? Perquè aquí ja vaig al segon problema. Com identifiquem un assentament militar cartaginès? Quins són els indicadors materials que ens permeten dir, mira, estem davant d'un campament cartaginès? És un problema per dos motius, perquè des del punt de vista històric, les fonts, per exemple, ens informen de com eren els campaments romans. Fins i tot tenim un autor, un exmilitar, de fet, bueno, un aristòcrata, que en l'antiguitat és normal que vingui lligat al món militar, com Polibi, que descriu exactament, perfectament, la forma, distribució, comportament de l'exèrcit romà, que admirava com a vencedor del món helenístic del qual ell provenia. Però, en canvi, no dediquen ni una ratlla pràcticament a dir com és un campament cartaginès. A vegades ho hem de llegir, a vegades com el que no diuen o com ho diuen. Hi ha alguns referents que ens permetran saber com podien ser aquests campaments. I, per una altra banda, quins materials mobles defineixen aquesta presència militar cartaginesa? Bé, aquest és el problema. Com caracteritzem, com identifiquem un campament cartaginès, que és, en principi, el que hauríem de trobar en aquest pas de tropes cartagineses entre l'Ebre i els Pirineus? Pel que fa a les estructures constructives, ja hem dit que segurament estem davant de materials efímers, terraplens, estacades, fossats. Això és realment difícil d'identificar i especialment en un territori com el nostre que té una orografia, una composició geològica que molt sovint no facilita aquestes qüestions. En alguns casos sí, com a la plana de l'Empordà, etc. Però en un terreny sec, abrupte, realment és difícil. Quan els materials ceràmics també és una qüestió difícil, per què? I això té a veure a qui formava el nucli principal de l'exèrcit cartaginès. Doncs soldats, mercenaris, tropa indígena. Sobretot l'exèrcit cartaginès a Hispània estava constituït en gran part per tropa indígena. Ibers, bàsicament, també celtes, celtibers. Sí que hi havia un grup minoritari de soldats de cavalleria cartaginesa, númida, l'oficialitat, etc. Però el gruix era indígena. Què passa? Que llavors totes les restes vinculades a aquestes tropes són característiques indígenes. Són ceràmica ibèrica, restes d'abillament, de roba, fíbules, etc. ibèriques, de manera que és difícil identificar una concentració de restes ibèriques i dir això és un campament cartaginès, perquè podria ser un assentament íber, restes d'una necròpoli ibèrica, etc. Aquí és una altra dificultat. Per una altra banda,
en un campament normalment les tropes no arrosseguen centenars i milers de contenidors ceràmics, sinó que molt habitualment, i això s'ha comprovat en diferents contextos i períodes cronològics, les tropes s'alimenten sobre el terreny. O sigui, que en època de Segona Guerra Púnica, durant el pas de les tropes cartagineses, doncs segurament estarien consumint bàsicament el que ja contenien, diguem, les àmfores ibèriques, atuells ibèrics, etc. L'armament, un altre problema, l'armament seria també ibèric, perquè si la majoria de tropes eren ibèriques, trobem el mateix problema. A més, l'armament no és una cosa que es perdi habitualment. Un casc, una armadura, una llança no es perd així tan fàcilment. Quan hi ha un combat, una batalla, el que queda, normalment, perquè recollia després de la batalla tot, són petits armament llencívol, glandes, puntes de fletxa. Això és el que trobem molt habitualment, coses que es puguin portar a la butxaca que es perden, però grans peces grans d'envergadura no s'acostumen a trobar. Per una altra banda, tampoc tenim, ni per les fonts ni per l'arqueologia, tampoc sabem quin tipus de militari o sigui d'objectes descrivien el material que portaven la tropa cartaginesa. I ens queda un factor, que és el que nosaltres hem utilitzat, que és la circulació monetària, o sigui, la moneda. Si estem parlant d'exèrcit, en aquella època calia pagar-lo, calia pagar aquests mercenaris, pagar aquestes tropes, i a vegades fins i tot calia subministrar que tinguessin no només el pagament, que segurament també és en moneda de plata, sinó també petita moneda, bronze, etc. Moneda de butxaca, per a petita despesa. Bé, tot això que hem dit és el que no sabem quan el campament cartaginès com era, però en canvi sí que sabem com és un campament romà. Aquí teniu exemples de com en època més o menys ja del mitjan segle I era un campament romà. Tenim documentació arqueològica, tenim fonts històriques molt detallades que aquí podem veure que tot i tractar-se una vegada més de materials peribles, talussos de terra, fossats, estructures de fusta, etc., palissades, alguna cosa queda sobre el terreny. Per exemple, l'Èsia, és un exemple que ja va excavar el seu moment el 1870 Napoleó III. Què queda? Doncs a vegades només la traça dels fossats. Aquí teniu diferents exemples en fotografia aèria com el rebliment posterior d'aquests fossats en fotografia aèria són visibles i quan s'excaven es veuen perfectament aquesta forma característica de, faig un incís, el que anomenaven els romans fossa púnica. O sigui que segurament és perquè els cartaginesos també tenien fossats. No deu ser casual que es digui fossa púnica. Bé, del poc que sabem dels campaments militars cartaginesos, alguna cosa ha trobat traces a Baècula, per exemple, en el context d'una batalla on també hi ha campaments romans i cartaginesos, doncs els companys de Jaén, doncs amb una excavació modèlica, una prospecció modèlica, doncs van trobar restes de què pot quedar en una estructura d'aquest tipus. Doncs forats de pal per clavar aquesta palissada, alguna depressió, però realment molt poca cosa. Estem parlant de campaments aixecats per durar un dia, dos com a màxim. Per tant, no cal esperar trobar grans estructures defensives. Segurament s'aprofitaven molt més del que ens pensem els accidents del terreny, buscar llocs alts, elevats, etc. Una altra cosa que trobem, i això és interessant, són les restes de tendes de campanya. Evidentment, tot el que és la part orgànica, l'estel cuir, la fusta, tot això no es conserva, però en canvi sí que es conserven les piquetes, que ja veieu que tenen una forma que respon encara a les piquetes actuals. O sigui, un clau per aguantar els vents de les tendes. En algun cas, que ara no recordo el campament, sembla, s'han trobat fins i tot a una distància regular mostrant l'alineació d'aquestes tendes de campanya. Anomàncies són molt habituals i algunes hem trobat nosaltres, per exemple, ara veurem algun cas. Un altre objecte
que tot i ser des del punt de vista estètic i artístic molt humil, són les petites tatxes de ferro que reforçaven les sandàlies, les càligues dels legionaris romans. Doncs aquestes petites tatxes de ferro a vegades per nosaltres són més importants en la prospecció trobar-les en quantitats significatives que trobar moltes monedes, perquè llavors estem davant de concentracions de tropes. D'acord? Per exemple, una vegada més els companys de Baècula fins i tot les han fet servir per anar resseguint el rastre, com les formigues, com els trossets de pa, per arribar a localitzar d'on havien sortit els legionaris romans i localitzar el seu campament partint des de la batalla de Baècula. Bé, tornant al nostre territori, a l'Ebre Pirineus, sabem tant per les fonts i sobretot i també per l'arqueologia que com a mínim hi havia tres grans campaments en aquesta zona. Un, el d'Empúries, perquè sabem que el 218 va desembarcar Gneu Corneli Escipió, l'oncle del posterior Publi Corneli Escipió l'Africà, i des d'allà van reconquerir primer la costa i després ja van tirar cap a l'interior. Un altre campament que en tenim constància cada vegada que els exèrcits romans creuen l'Ebre cap al sud, tornen als quarters d'hivern, els aquarteraments d'hivern, i un dels més importants cada vegada es menciona és Tàrraco. Tàrraco és, diguem, un dels campaments principals dels escipions i punt d'arribada de molts dels vaixells que transportaven doncs, reforços, subministraments, etc. I un tercer que hem documentat no apareix, bueno, no apareix, es menciona a les fonts, però no hi havia constància de la seva localització, que és el campament de la Palma, a l'Aldea, que hem trobat, hem documentat arqueològicament i que creiem que correspon a una menció de l'any 217 que es parla d'un campament romà que s'anomena Nova Classis, que ve a dir Nova Flota. Bueno, molt ràpidament, Nova Flota segurament fa referència a la victòria naval que es va produir l'any 217 a la desembocadura de l'Ebre, que va acabar amb la captura d'una vintena de naus cartagineses i que segurament és l'origen d'aquest nom, que va donar nom al campament romà que es va instal·lar aquí, a la Nova Flota. De fet, una cosa interessant, que no entraré en detall perquè seria objecte d'altres investigacions que ja anirem, és el que deia el David, que la recerca d'una línia doncs, va permetent doncs, aportar nous elements que et permeten estirar el fil i arribar a altres hipòtesis de treball, etc. En aquest campament, després de les monedes romanes i cartagineses, les més abundants de llarg són les monedes de Massàlia. I sabem per les fonts que els massaliotes van ajudar els romans, que fins i tot hi havia embarcacions massaliotes en aquesta batalla, i per un petit fragment de Sòcil, un historiador grec, que menciona que els massaliotes van tenir una intervenció molt més important de la que deixen entreveure les fonts romanes. I segurament aquesta abundant presència de moneda massaliota en aquest campament el que està reflectint és o bé l'ajuda directa de Massàlia en un port que estava a mig d'escala de pas o bé directament de la presència de marineria massaliota en aquesta zona, que no seria res d'estrany. Bé, aquest campament vam intervenir, passaré ràpidament, entre el 2006 i el 2011, ocupa aquesta zona, en aquesta petita terrassa fluvial, que és l'última que hi ha abans de la desembocadura. Realment totes les comunicacions nord-sud passen per sobre i també controla, evidentment, el pas del riu Ebre. És un lloc, des del punt de vista estratègic, fonamental. La prova és que després ha estat ocupat durant diferents períodes històrics des del punt de vista militar en aquesta zona. Bé, què van trobar durant les prospeccions? Doncs molts fragments d'àmfores grec-itàliques. Bueno, molts fragments. Perdó, no és que fossin molt abundants. Em sembla que estem parlant de 600 fragments, que diguem que és relativament poc. El que passa és que comparant amb la ceràmica ibèrica trobada,
la proporció era descomunal. Un 72% d'aquests fragments eren d'àmfora agroquitàlica, només un 24% era ceràmica ibèrica. Amb una dispersió molt gran. I bueno, materials clarament de finals del segle III. També vam aprofitar per fer una prospecció en detector de metalls sistemàtica durant entre el 2006 i el 2011, rebaixant el terreny de manera controlada amb l'objectiu de buscar aquests fosats que parlaven. No van aparèixer, però en canvi sí que va aparèixer molts objectes metàl·lics i ceràmics, però sobretot metàl·lics. Aquí veieu una mostra, bueno, les càligues, les puntes i les tatxes de les càligues, botons, fíbules, bula, això que penjava al coll el jovent, els infants romans, glans de plom, puntes de fletxa, llances, etc. Però, clar, des del punt de vista cronològic, el que aporta més finor és la moneda. I realment, bueno, aquí és només d'una campanya, diferents tipus de moneda, perquè hi ha una mica els mètodes de treball, bueno, un sistema de posicionament amb GPS i després un volcat sobre un sistema d'informació geogràfica. Tot i que aquí no estan del tot actualitzades perquè algun col·leccionista ha dipositat un material al museu i ara ha canviat una mica la proporció, el nombre, però no la proporció, aquí veiem una mica quin tipus de moneda hi ha i en quina quantitat. Curiosament, tot i que és un jaciment, un campament romà, perquè les àmfores greco-itàliques així ho demostren, la majoria, un nombre molt important de les monedes són hispano-cartagineses, de bronze, totes de bronze. Després venen les monedes romanes i, com he dit, les de Massàlia. El que passa és que ara ja les de Massàlia em sembla que ja estan sobre les gairebé 40. I després, bueno, de totes aquestes ciutats, estat, o colònies o potències de l'època, tenim 8 monedes d'Empúries, Roda, 2, 3 de Neàpolis actualment, una de Siracusa, o sigui, tot un ventall molt divers de monedes, que aquí veiem ràpidament. Aquí són les monedes republicanes, romanes republicanes, o diguem d'aliats. Bueno, monedes molt antigues, cal dir-ho. O sigui, aquesta és la circulació monetària d'un campament de la primera fase, dels primers moments de Segona Guerra Púnica. Això és el que arriba amb les primeres tropes que desembarquen a Empúries. O sigui, arrepleguen tot el que hi ha a la península itàlica i venen amb això. I llavors hi ha monedes que circulen per tota la Mediterrània, més algunes que també estan circulant per la península ibèrica, com aquesta moneda d'Empori. Molta moneda de bronze romana republicana, fins i tot hi ha dos monedes de bronze antigues, foses, aquí encara es veu la vacuola a la sortida d'aire. Curiosament, no hi ha ni un denari romà, cosa que té la seva importància des del punt de vista cronològic. Sempre es data la creació del denari en el 211, però som de l'opinió que, malgrat aquesta idea del 211, segurament no va arribar denari a la península gairebé fins al 209-208, un moment més tardà. I fins i tot hi ha investigadors que proposen que els primers denaris van ser encunyats a conseqüència de la caiguda de Cartagena en mans romanes i de l'accés a la plata de la zona. Però bueno, això entraríem en una altra discussió. Molta moneda de bronze de Massàlia, com veiem aquí, amb el brau vestint, Neàpolis, no entrem en detall. Altres monedes raríssimes, per exemple, una tetragrama de Ptolomeu I Sòter, això ve de lluny, però perquè vegem la diàspora de les monedes que circulen per la Mediterrània. La Mediterrània en Segona Guerra Púnica és una olla en ebullició i movent-se grans contingents de tropes, de provisions, etc. Bueno, divisions de Roda, Saguntum, una moneda de Hieró de Siracusa, fragments de tetragrama d'Alexandra i de Lisímac, si no recordo malament. Bé, però com dic, la gran majoria de monedes són encunyacions de bronze hispano-cartagineses. Aquesta, de llarg, la més nombrosa, el tipus de la classe 8 de Villaronga, que és el cap femení a l'esquerra i un pròtum de cavall a la dreta. Aquesta, de llarg, és la que més n'hi ha, que més data en la fase, diguem, cap a 221-218.
Hi ha altres tipus més minoritaris, però diguem, estem en aquest mateix món de moneda de bronze hispano-cartaginesa, d'acord? Podríem fer una xerrada només d'aquest tipus de moneda, però no és l'objectiu. El que ens va sorprendre molt és això, com és que pot haver-hi tanta moneda cartaginesa? I clar, en un primer moment vam pensar, bueno, potser és que estem davant d'un campament cartaginès que a sobre se li ha solapat un campament romà, però bueno, hi hauria alguna evidència més que aquesta, però bueno, res és descartable. Aquestes dues sardopúniques, que en total em sembla que n'hi ha 8 o 9, són molt interessants perquè són encunyacions del 215, o sigui que arriben a la península, però segurament no de la mà dels púnics, sinó que arriben de la mà dels romans, perquè són monedes encunyades de la rebel·lió de Hamsicor a Sardenya, que són derrotats, i després sabem per les fonts que Sardenya alimenta sobretot el setge romà de Càpua. D'allà, moltes de les provisions que arriben al setge romà de Càpua venen de Sardenya. Blat i també moneda. Curiosament, una vegada cau Càpua, coincideix amb el temps que s'han enviat reforços a la península Ibèrica perquè els dos germans de Escipió han mort. I què fan? Doncs una de les legions s'arreplega de les tropes que estaven a Càpua i és enviada urgentment a la península, sota el comandament de Neró. Segurament és el moment de l'arribada d'aquestes monedes. Un circuit molt, molt peculiar. Bé, aquí un mapa que resumeix doncs, tot aquesta on flueixen totes aquestes monedes a la península i en el cas concret de la Pal, amb el grau d'importància. Bé, el primer que vam pensar, bueno, aquesta moneda que apareix, aquesta moneda cartaginesa púnica que apareix a la Palma, amb què es pot comparar? Llavors vam agafar un estudi que havia fet la doctora Carmen Alfaro el 1991 sobre la moneda púnica present a Empúries i el van comparar amb la moneda púnica present a la Palma, de Segona Guerra Púnica, d'aquest període. I es va sorprendre molt copsar que estàvem parlant més o menys d'un centenar de moneda de totes les dues produccions i que gairebé era una circulació molt similar. Els percentatges eren molt similars. L'única que potser varia una mica és el tema de les cartagineses, segurament vinculat a un fenomen comercial, però sardopúniques, les hispano-cartagineses, tenien un comportament molt similar. Per què? Vam arribar a la conclusió de que, clar, és que estem davant de la circulació monetària de Segona Guerra Púnica de dos campaments romans, el d'Empúries i el de Nova Classis. Segurament a Tarragona, a Tarraco, es podia arribar, si es pogués, arribar a determinar si trobéssim un campament molt difícil, perquè el problema de Tarragona és el creixement urbà que ha tingut sostingut, que doncs, és impossible ara trobar aquest, segurament impossible trobar aquest assentament militar. Però aquest és la presència púnica, diguem, de circulació de moneda púnica dins de campaments romans. Bé, llavors de seguida vam pensar, bueno, anem a veure quin és el comportament de la moneda púnica al nord-est peninsular. A l'esquerra tenen un mapa fet per Villalonga, del 93, a l'Aliança de Villalonga, on es pot veure els tresors de moneda hispano-cartaginesa, perdó, els tresors de moneda on hi havia presència de moneda hispano-cartaginesa. Evidentment, al sud, tresors gairebé tots fets per moneda hispano-cartaginesa. Al nord, a la zona nostra, tresors sense moneda hispano-cartaginesa i al mig, diguem, una mena de mix, de zona de contacte. Llavors, això responia molt bé amb la idea de les fonts, de la presència púnica al sud de l'Ebre i romana al nord, i també coincidia amb l'estudi de Pere Pau Ripollès del 82, la seva tesi doctoral, en relació a les troballes aïllades, o sigui, moneda que no forma part de tresors, on la majoria s'acumulava al sud, a la zona de Llevant, etc. En canvi, al nord eren esporàdiques, excepte, com hem dit, Empúries. Empúries i Ullastret, perquè Ullastret cal vincular-ho, llegir-ho amb el comportament d'Empúries. Va molt lligat. El que passa és que això ja no començava a quadrar-nos. Vam veure que començava a matisar-se la qüestió. Vist així en resum,
la idea de la circulació monetària de moneda púnica a la península seria això. Al sud, bàsicament, moneda púnica, al nord no n'hi ha, o gairebé no n'hi ha, i al mig una zona de transició. Vam buscar, llavors, fer un inventari, un recull de tota la moneda cartaginesa que hi havia entre l'Ebre i els Pirineus. Hi havia molt poca, ja molta d'ella ja havia estat identificada per Pere Pau Ripollès, però, per exemple, vam anar al Museu de Lleida, al Museu de Lleida ens van trobar una sorpresa, que hi havia un lot de moneda hispano-cartaginesa que no sabíem ben bé d'on venia. Però ja es va començar a despertar sospites. A Camarasa també hi havia una concentració anòmala de moneda cartaginesa, etc. Bé, ara, en aquell moment, el projecte va entrar en una nova fase i dir, bueno, ja tenim un mapa, ja sabem més o menys que està circulant moneda púnica entre l'Ebre i els Pirineus. Ara anem a identificar alguns jaciments per veure si realment podem estirar més aquesta presència. Veurem tres exemples. El primer és una zona que es diu les Aixalilles, al costat de la central nuclear d'Ascó. I és una zona on el riu Ebre fa una sèrie de meandres que crea una sèrie d'illes. Per què? Doncs perquè el riu s'alenteix, és poc profund. En definitiva, és una zona, un gual, com passa una mica també més al sud amb el Castell de Banyoles, que el riu va més tranquil, és més ample i menys fons. Llavors és més fàcil creuar. A més, al nord té una sèrie d'elevacions que el protegeix no només del vent del nord, sinó també de la mirada del nord. És una superfície plana de 100 hectàrees, molt apta per l'assentament humà. Llavors, aquest jaciment va ser objecte de prospeccions en el nostre projecte el 2012, 2013 i 2016. I, a més, això estic content de poder-ho dir, en el marc d'unes pràctiques que fem amb els alumnes del grau d'arqueologia de la Universitat de Barcelona, diguem que treballen sobre jaciments arqueològics reals i amb uns resultats realment interessants. Aquesta és una vista del jaciment i, bàsicament, el que vam fer són prospeccions de tot tipus, fotografia aèria, prospecció a peu, prospecció en detector de metalls, prospeccions geofísiques, doncs per veure què en podíem treure. Bé, aquí hi ha una mica els resultats. Els punts són objectes metàl·lics i els quadrats són zones prospectades sistemàticament per recollir ceràmica, el 12, el 13, no tinc la del 16, però bàsicament, què ens va sortir? Tres ocupacions, o sigui, tres ocupacions separades en el temps clarament. La més moderna de totes és fragments ceràmics d'època romana altimperial i baiximperial, que sens dubte cal vincular a una explotació agrícola, una vila o una granja, de la qual no hem trobat restes físiques, però sí molt material, i cal pensar que estem davant d'aquest tipus d'estructures que són habituals en aquesta zona de l'Ebre, en llocs com aquest. Després, m'avanço, una altra ocupació, però d'època sertoriana, però també militar. I en aquest cas no hi ha cap mena de dubte, perquè van trobar molts glandes i entre ells quatre que tenen una inscripció que fa al·lusió a 15 sertori procònsuls i a l'altra banda del gland hi ha un timó, les fastes, el símbol de les fastes, que veieu en dos exemplars, i en una altra posa veritas. Tots són atributs, diguem, a la potestas, al poder de 15 sertori, al legítim procònsul d'Hispània. I, evidentment, també una altra vegada amb tatxes de càliga, monedes, que poso només tres exemples, però també hi ha denaris, etc. Clarament, un assentament militar en un moment concret. Però també, que em perdo, un moment que m'ha avançat, però també un dels conjunts més nombrosos de moneda cartaginesa al nord de l'Ebre. Em sembla que anem per les 22 monedes de bronze, i fins i tot l'última campanya també ens va sortir una punta de fletxa que s'anomena d'arpó lateral, característica del món púnic, que també havíem trobat a La Palma, també és present en un altre campament com Empúries, etc. I estem una altra vegada amb aquest tipus monetari de la classe 8, del pròtum de cavall, al revers, etc.
A veure, tenint en compte la poca presència de moneda cartaginesa al nord de l'Ebre, la troballa de 22 monedes en un punt concret on no hi ha cap mena d'assentament ibèric anterior, clarament s'està indicant aquí la presència d'un contingent que no pot ser considerat d'una altra manera que militar. No dic que siguin cartaginesos, podrien ser mercenaris a sou dels cartaginesos, que va travessar per aquesta zona. O sigui, és un dels punts on Aníbal o Asdrúbal l'any següent va travessar el riu Ebre. De moment no hem trobat estructures, només material en superfície. També cal dir que no hem trobat ni un fragment ceràmic datable en aquesta cronologia, ni ibèric, ni púnic, ni romà. Bueno, però el que dèiem del material ceràmic, un exèrcit en marxa difícilment porta aquest tipus de material. Bueno, ibèric sí que hem trobat, però en aquest cas el relacionem més aviat a la fase sertoriana. Però ja dic que, com he dit al principi, el tema de la cronologia del material superficial de prospecció presenta aquesta problemàtica que és irresoluble i hem de treballar i assumir. És el que hi ha. Per anar una mica ràpid, un altre campament que hem localitzat, més que un campament, és una sèrie de... Un campament amb una mena de satèl·lits al voltant és a la zona de Valls. A Valls, al voltant de la localitat de Valls, i al voltant de Valls, a una sèrie de nuclis, hi ha una concentració anòmala de moneda cartaginesa, hispano-cartaginesa. Per exemple, el Coll de Cabra, que és aquest pas que veieu aquí, que entra a la Cocetània i l'Alergèsia, a l'altra banda, o l'Estret de la Riba, controlant els passos en una zona clarament estratègica. El Canllà, també, bueno, que trobem una altra vegada, doncs, moneda hispano-cartaginesa, alguna de plata, puntes de llança, fíbules... Però, sobretot, el que hi ha més és al voltant de Valls, on fins i tot hem trobat un xèquel de plata amb la suposada figura d'Aníbal, glans de plom, monedes de Massàlia, etc. En tota la zona que hi ha al voltant del que seria el nucli del Vilar de Valls, que seria el, més o menys aquesta zona verda que es veu aquí al voltant de la zona de l'estació del ferrocarril. També en aquest cas van fer unes pràctiques amb els alumnes que durant aquestes pràctiques van poder localitzar fins i tot el sistema defensiu o el fossat de l'assentament ibèric, que aquí tenim dibuixat en secció, perquè el van poder excavar amb una pala retroexcavadora i que donava uns materials, no va donar importacions, malauradament, però bueno, hi havia algun calatós que ens assegura que això a finals del 3 estava obert. Com a mínim fins a finals del 3 estava, el segle 3. Bé, aquí veieu la part inferior del fossat marcat amb aquesta línia. Bueno, estructures encara visibles. Val a dir que a la zona dels magatzems he fet una prospecció geofísica, en aquesta zona a l'altra banda, a l'interior del fossat, diguem, i ja hem trobat amb georradar, hem trobat estructures i esperem que en un futur immediat doncs, puguem excavar aquest jaciment que tots els indicis porten a pensar que va ser destruït en les etapes inicials de la Segona Guerra Púnica. Bé, això va tenir gran repercussió en els mitjans de comunicació, amb el nostre benvolgut Manel Valls, fins i tot caricaturitzat, com veieu aquí. Bé, això també ens ha permès analitzar una mica el comportament de l'Alergèsia i la Cocetània. No som nosaltres qui ja van cridar l'atenció sobre aquesta relació estreta entre aquests dos mons, similituds de materials, presència d'importacions de cuina cartaginesa, fins i tot de birlis negre púnic, bueno, decoracions geomètriques, calatoi molt similars en un món i en un altre. I segurament caldrà buscar en un futur, és una línia d'investigació, veure aquesta expansió ilergeta en aquests moments vinculada amb aquesta aliança també amb el món púnic. I aquesta presència a la Cocetània del món púnic, que no és d'aquest moment, sinó que és anterior. Fins i tot del segle IV ja es testimonia, com per exemple es veu a partir dels atuells, dels envasos ceràmics. Bé, per anar acabant, una altra zona, hem vist dues zones de concentració de moneda cartaginesa, La Palma, que és un campament romà,
les Aixabelles, que és un lloc de pas, i Vilar de Valls, que segurament és un assentament militar cartaginès al costat d'un nucli ibèric. En un futur caldrà esbrinar si estem davant d'allò que s'anomena la batalla de Quissa, que els romans derroten els cartaginesos i després assalten un assentament ibèric al costat, que podria ser el Vilar de Valls, o estem davant directament d'un assalt cartaginès a una ciutat ibèrica, també podria ser. Això caldrà en el futur, bueno, durant els treballs d'investigació que esperem iniciar en un futur immediat, doncs, a veure si podem acabar d'establir-ho. Una última zona és aquesta zona que es veu a la zona dalt de l'Urgell. La zona de Agramunt, Anglesola, Palau d'Anglesola, Monteró... Tota aquesta zona presenta una concentració importantíssima de moneda cartaginesa. Nosaltres ho vam prospectar, però per notícies que tenim de la gent del poble, de tots els pobles, això havia estat literalment espoliat pels turistes furtius. O sigui, aquí hi havia una tradició de venir a buidar els camps de manera sistemàtica. Van trobar restes d'altres èpoques, alguna coseta medieval, etc., però res que puguem documentar nosaltres mateixos. Val a dir que sí, tenim constància de que algunes peces s'han trobat aquí, publicades antic, o que ens han arribat via col·leccionistes de Gramunt o del Palau d'Anglesola. O sigui que realment aquí alguna cosa hi havia important. Per acabar, doncs aquí tindríeu una idea de la ruta d'Aníbal tradicional passant per la Cerdanya. Però bé, les fonts ens diuen que Aníbal va dividir el seu exèrcit en tres cossos per travessar l'Ebre. No tindria res d'estrany que fes el mateix per travessar els Pirineus. Aquí es veu una representació de les campanyes de l'any 218, no del pas d'Aníbal, sinó del contingent de tropes que va deixar enrere, 10.000 soldats, que van ser derrotats pels romans a Quissa. Realment Quissa tant podria estar al Vilar de Valls com potser més a l'interior. En aquest mapa potser es veu millor, a veure si ho veiem més endavant. Ara ho veurem. Com deia, no hi ha un únic pas per travessar els Pirineus. Realment el pas de la Cerdanya al Coll de la Perxa és bo, però també hi ha un altre pel Coll d'Ares, perfectament transitable. Un tercer, però que ja s'acosta molt a la costa, seria pel Coll de Panissars, però llavors no tindria el sentit en el sentit de que per què allunyar-se tant a l'interior per acabar tornant a la costa. I aquí es veu en secció una mica la dificultat d'alçades que han de superar. Però com he dit al principi, això té una importància relativa, per on van passar. Realment, amb l'excusa del pas d'Aníbal, doncs, tenim moltes línies d'investigació obertes. Per exemple, ja en el seu moment, la doctora Tarradell ja va cridar l'atenció sobre com la distribució de moneda indígena grega, o indígena més aviat, també tenia una peculiaritat. Per exemple, és interessant destacar com els divisors d'imitació de moneda massaliota, aquests amb la creu, al revers, són molt característics de la zona interior i de la vall de l'Ebre, mentre que els divisors d'imitació amb puritans, els del cavall, el pegàs, són més característics de la costa. Les concentracions són clarament separables. De fet, un d'aquests és de Tivissa i la resta són d'una troballa recent a Masies de Sant Miquel. Hi ha altres factors, com per exemple la presència de vernís roig i l'argeta, l'augment de la presència de ceràmica de cuina cartaginesa, que el doctor Asensio segurament es podria dir molt més en aquest sentit, o, per exemple, com les dracmes amb llegenda més clara estan a la zona interior i, en canvi, les que són gairebé il·legibles estan a la costa. O sigui que es dibuixen dos mons que tenen un comportament diferent i que caldrà veure en el futur si aquest diferent comportament respon també a dinàmiques comercials i també a dinàmiques vinculades amb la guerra, el conflicte i les aliances del moment. Per acabar, hem vist com els indrets on es concentra moneda hispano-cartaginesa
només podem interpretar de quatre maneres. I si algú troba una cinquena, l'afegiré amb molt de gust. Poden ser una circulació residual. Ja hem dit que la moneda perdura durant molt temps, o sigui que passa, a vegades dura 100 anys. Es troben monedes de manera residual, fins i tot en tresors 100 o 200 anys posterior. Però estem parlant de concentracions en llocs molt concrets. A més, són monedes que hem pogut comprovar que no estan gaire rodades, o sigui, han circulat molt poc, i per tant no es pot considerar moneda residual. Podríem parlar de moneda residual davant d'un cas, una moneda en un lloc, una altra moneda en un altre, però no concentracions de 20, 30, 40 en indrets on no hi ha res, no hi ha un assentament anterior ni posterior. També es poden interpretar, com hem vist, en el cas d'Empúries Nova Classis, doncs com a del que estem davant de presència de tropes romanes, de campaments romans. Però, clar, no hi ha ni una moneda romana, només de manera exclusiva moneda cartaginesa, també descartat. També es podien considerar com a evidència d'un contacte comercial anterior a la guerra. Però, clar, aquestes monedes, també és veritat que caldrà afinar molt en la cronologia, però estan datades en un moment molt concret, entre el 221 i el 218, de manera que aquest contacte comercial anterior seria, diguem, gairebé immediatament abans de la guerra. O sigui que ja, també pel cas, ja ens serviria com a element de contacte militar, gairebé. I finalment, l'última opció, que és la que creiem més factible, és com a evidència la presència de tropes cartagineses o de mercenaris a sou. Ja hem vist que són concentracions de monedes en indrets estratègics, que a més la seva distribució o localització coincideix amb aquesta ruta interior que les fonts suggereixen, i per tant la hipòtesi no pot ser una altra que estem davant dels campaments de les tropes cartagineses. En un futur ens agradaria trobar un d'aquests campaments, bueno, trobar ja les hem trobat, però poder excavar, trobar restes. I en aquest sentit hem fet molts intents a partir de prospeccions geofísiques o l'ús d'aparells de, diguem, de mecànics per destapar grans superfícies en poc temps, però fins al moment els resultats han estat estèrils. Aquí, com que quedarà penjat en un vídeo, he posat una mica de biografia. Si algú li interessa aprofunditzar, doncs ho tindrà aquí. Alguna ja és coneguda, una altra més recent, o aquest últim, doncs, que insisteix en què sabem de les fonts històriques en relació a com eren els campaments cartaginesos, per exemple. I amb això acabo aquesta imatge una mica idíl·lica, però és la vista que tindrien els habitants del castell de Banyoles davant del pas d'un exèrcit de les dimensions del d'Aníbal. No sabem si va passar per allà, és probable, si no n'havero, he ben trobat el que em diu. I moltes gràcies i espero que hagi agradat, i si hi ha alguna pregunta o consulta, doncs aquí estem. Bé, moltes gràcies. Bé, agrair al professor Jaume Noguera aquesta extraordinària xerrada. Ja heu pogut comprovar que és molt novedosa des del punt de vista metodològic, però també molt atractiva, bé, en relació a totes les qüestions que s'han plantejat. M'he fet aquest agraïment bàsic. A mi el que correspon, sobretot, ara és donar peu a les preguntes, comentaris, qüestions que pugueu plantejar els que heu assistit a la xerrada, que ens les heu de fer arribar a través del xat. Per exemple, bé, la primera que m'arriba, de Joaquim Blai, bé, fa referència, o us demana, Jaume, sobre dades d'aquest mateix tipus, d'aquesta mateixa naturalesa, si existeixen a l'altra banda del Pirineu. Joaquim, t'he de dir que has reblat el clau, perquè per no allargar he tret una part final on analitzava una mica què passa a l'altra banda del Pirineu. Ara no el trobaré, però ja parlo de memòria, m'hauràs de disculpar. Nosaltres evidentment no treballem en aquella zona, però tenim els companys francesos, per exemple Michel Pi o Foger, que han publicat una sèrie d'obres recents on fan un recull de la moneda púnica localitzada al sud de França. Perquè, clar, si estem localitzant això en el pas d'Aníbal, el pas de tropes,
per què no es troba el mateix entre els Pirineus i els Alps. Realment, el que tenen allà és tot procedent d'hàbitat. O sigui, tota la moneda que hi ha, i realment no hi ha gaire moneda hispano-cartaginesa, tot el que publiquen és procedent d'hàbitats indígenes. Llavors, no podem comparar-ho. La resposta és que caldria aplicar una metodologia similar buscant llocs estratègics, punts on es pogués trobar aquesta concentració de tropes, prospectar-ho i trobar-ho. Perquè llavors es podrien comparar el mateix, perquè estem comparant troballes enmig del no-res, on no hi ha un assentament indígena anterior, no podem comparar-ho amb un hàbitat. Si nosaltres agaféssim els hàbitats ibèrics de Catalunya per analitzar la presència de moneda cartaginesa o hispano-cartaginesa, estarien les mateixes condicions que estan ells. Un exemple, el Castellet de Banyoles, em sembla que hi ha 2 o 3 monedes cartagineses. És una qüestió a reflexionar, però segurament és tan poc el temps transcorregut i la dinàmica és tan particular que això només es troba en aquests assentaments militars. Al sud de França caldria prospectar de la mateixa manera, en el mateix tipus de jaciments, per arribar a la mateixa conclusió. No sé si respondo. És un buit de la investigació, vaja. Clar. És un buit de recerca. Mira, he parlat amb un company del sud de França, ja li vaig proposar, tu m'ajudaràs, el que excava a Pecmau. L'Eric Galledrat. Doncs, perquè clar, allò és una destrucció, vamos, d'inicis de Segona Guerra Púnica, pel que tenen allà la cronologia, seria molt interessant prospectar l'Interland, un quilòmetre o 2 quilòmetres al voltant, doncs, intentant localitzar d'on surten els dispars, els trets de catapulta que troben a l'interior de l'assentament. Potser és un exèrcit grec de Massàlia, potser romà, ho dubto, perquè estem en una fase molt antiga i els romans encara no tenien artilleria de torsió, o potser és cartaginès. Espero que en un futur puguem fer alguna cosa en aquest sentit. Bé, però vaja, simplement cal dir-vos que no hi ha hagut cap equip d'investigació que hagi aplicat i desenvolupat en aquella zona aquesta metodologia que vosaltres si heu desenvolupat a casa nostra. Segurament, quan s'hi incideixi, alguna cosa sortirà. Bé, una altra espectadora, oient, Conxita Sangenís, em demana, o et demana, Jaume, sobre informació que ha trobat a Son Port, Aragó, en la que es diu que hi van passar els cartaginesos. No sé si tu pots verificar aquesta informació o són aquelles dades que corren però que no tenen base o que no tenen fonament, o almenys fonament empíric, com el que vosaltres esteu trobant. Si no recordo malament, fins i tot hi ha un poble dels Alps francesos que hi ha una tradició oral, que no sé de quan ve, que potser és moderna, però potser és antiga, que recorda el pas d'elefants. Però, bueno, en aquest cas no tinc constància. Hi ha molta llegenda, no? Sí, el tema d'Aníbal i els elefants té un vessant que, diguem, des del punt de vista del màrqueting, no costa... El cost és zero, Tu dius Aníbal i elefants i ja tens el peix venut. Sí, però aquestes informacions s'has de demostrar, diguéssim. Bé, també en Albert Anglès em demana per l'òpidum de Baltarga, aquest que s'està excavant recentment per part d'un equip de col·legues de la Universitat Autònoma de Barcelona, encapçalat per l'Oriol Olesti, que és qui va fer la xerrada anterior, la setmana passada, a la Ceretània, que és un tossal efectivament molt estratègic amb un nivell d'incendi que bé, podria ser una evidència que posés de manifest tal vegada el pas d'aquests exèrcits cartaginesos per aquest punt o per aquest indret. I et pregunta per les monedes, si hi ha moneda... No. Em sembla que ja que hi ha... ...en aquesta zona o en aquest jaciment. El que hi ha és moneda d'aquesta cronologia, però és indígena. Em sembla que són dracmes empolitanes. No vol dir que no sigui destruït en aquesta cronologia. Té tota la pinta.
però clar, en principi, per acabar de reblar el cloud, caldria trobar els atacants, eh? Algun, perquè clar, no saps si també hi ha una dinàmica interna. Reuneix molts factors, eh? La cronologia de destrucció i després la situació, perquè realment qualsevol que passi per aquella vall es troba al vell mig al turó de Valtarga. Però encara no s'ha trobat, vamos, en el meu coneixement no s'ha trobat moneda cartaginesa allà. Bé, aquesta pregunta coincideix amb la que ens planteja l'Antoni Olivella, que torna a incidir sobre, bé, els resultats, diguem, efectius d'evidència del pas d'Aníbal per la Cerdanya, per aquesta zona, que diríem que és potser l'opció primera o amb més fonament, sí. Que hi ha altres, oi, opcions alternatives d'altres passos pels Pirineus, és el que acabes de dir, que fins i tot l'exèrcit es podria haver dividit, sí, en persones diferents. Aquí ja s'ha de considerar molts factors. Primer, que és un exèrcit que devia anar carregat, vamos, amb moltes andròmines. Entre aquestes andròmines anàvem elefants que diguem que tenen una dificultat afegida. Però bé, si vam creuar els Alps, diguem que el Pirineu per ells devia ser realment relativament fàcil. A vegades també pensem que un exèrcit travessa pel fons de vall i llegim, per exemple, els treballs dels col·legues que treballen sobre les guerres càntabres, la conquesta romana de la zona de la cornisa cantàbrica, allà han trobat al revés, que els romans el que fan és seguir la carena de les muntanyes perquè des d'allà eviten ser atacats i tenen una visió clara i van seguint totes les carenes per arribar a conquerir la zona. Potser van fer el mateix, eh? O sigui, no buscar el fons de vall, sinó anar per les carenes. Suposo que coneixeu, recentment, fa uns anys va sortir un estudi d'uns col·legues, de, no arqueòlegs, sinó geòlegs, que havien descobert una concentració de fems de cavall en un dels passos dels Alps i proposaven que podria ser el pas de les tropes d'Aníbal. Podria ser-ho, eh? Però el que passa és que una concentració de fems de cavall en una zona de pas, diguem que fins i tot és normal, no? Qualsevol exèrcit de qualsevol període cronològic podria passar. Més problemàtica presentava la datació d'aquests nivells d'ocupació, eh? Perquè, bueno, el carboni 14 és molt... s'ha d'anar molt en compte, eh? Però, bueno, de seguida va despertar moltes expectatives i em recordo que acabava l'article dient, bueno, ara que vinguin els arqueòlegs a comprovar-ho. I jo he de confessar que li vaig escriure un correu oferint-me a comprovar-ho, però no em va contestar. Bé, escolta, per entaular una mica de polèmica, sí, vinga. Jo demanaria que comentem una mica aquesta discussió que a vegades hem tingut sovint sobre aquesta qüestió, que és aquesta sorpresa que sempre, almenys a mi, em genera el fet de que en arribar a l'Ebre es consideri o s'accepti que la trajectòria que va seguir aquest exèrcit va ser dirigir-se cap a l'interior, seguir la vall del Segre, i que, en canvi, diguéssim, no continuéssim pel que sembla camí més natural, més fàcil, de fet, el que havien seguit des de Cartagena fins a l'Ebre, que és seguir la costa i després travessar els Pirineus pels passos empordanesos, que sempre han sigut els passos més fàcils i més senzills. És veritat que sempre s'introdueix l'argument que, bé, en aquesta zona estaven Empúries i Roses, és a dir, els principals nuclis aliats de Roma, i que per evitar, diguem-ne, el conflicte amb Empúries o Roma, per aquesta raó, bàsicament, haurien triat el camí d'interior. Però bé, sempre hem discutit, a vegades ho hem comentat, que, bé, els enclavaments d'Empúries i Roses tenen l'entitat que tenen. Són assentaments colonials molt petits, si els comparem amb el gruix dels encampaments colonials grecs, per exemple, a la Mediterrània Central, a la Magna Grècia. A mi em sembla poc obstacle com per generar un desviament tan important d'aquestes tropes. Bé, per tant, ve aquesta qüestió de que sempre es descarta, gairebé de manera absoluta, la via seguint la costa, que sembla, insisteixo, la més fàcil, la més natural. Sí, el fet de la presència d'Empúries realment és l'argument més consistent per explicar aquesta trajectòria per l'interior. N'hi poden haver d'altres.
almenys demano de tornar a incidir en aquesta qüestió, aquesta polèmica. No, tens raó. Empúries i Roses, diguem que no representaven un enemic per al pas de les tropes, però potser sí Empúries, Roses i els ibers d'aquella zona, de tota la costa. Sumats tots, potser sí. Cal pensar que els ilergets ja eren aliats dels cartaginesos abans de creuar l'Ebre. Hi ha una notícia de Polibi que ens diu que 8.000 soldats ilergets van anar a Àfrica i, en canvi, uns altres d'Àfrica, libiofenicis en diuen, van passar a la península. Una manera com de, certa manera, una garantia de fidelitat d'aquest pacte entre ilergets i cartaginesos. De manera que de ben segur que els cartaginesos tenien assegurat segurament el que és el subministrament, la facilitat de pas en aquesta zona interior. I en canvi per la costa s'haurien trobat amb una resistència no només de les colònies gregues, que realment no tenen prou entitat, però sí potser sumats tots els components ibers. I de totes maneres tampoc dones en quilòmetres una volta excessiva pujant des de la zona de Peníscola, diguem, cap a l'interior, i ja després no és excessiu la volta que es fa, i més els beneficis, segurament. Tampoc descarto que passessin l'Ebre, perquè el que no esperàvem és la concentració de restes púniques al voltant de Valls. Llavors, possiblement van passar per l'Ebre, per la zona de la desembocadura, per què no? Però potser no van passar de la zona al voltant de la que s'etanyi. Però més enllà, ja potser no. És difícil, però jo crec que no. De fet, van fer un desviament similar amb Massàlia. Ja es van allunyar. I és veritat que Massàlia és una altra cosa. Massàlia és una altra cosa, sí, sí. És veritat. Bé, no, jo simplement per seguir comentant aquesta qüestió, és veritat que hi ha aquesta visió tradicional de que els pobles ibers d'interior, com els ilergets, eren de sempre o d'abans més favorables a l'aliança amb el món púnic cartaginès. Però això es basa bàsicament en les informacions transmeses pels historiadors antics. Però, per exemple, si ens basem en la informació arqueològica, i tu n'has fet esment, tenim molts indicis de que la relació amb el món púnic era intensíssima en els pobles ibers de la costa, des de cronologies molt anteriors, des del segle IV abans de Crist, tenim els fenòmens com el de la imitació, fins i tot d'àmfores púniques abusitanes, que segurament van necessitar la intervenció directa d'artesans púnics in situ, establerts en alguns assentaments de la costa cossetana, com podria ser d'Arró, i això data del segle IV abans de Crist. És a dir, que tenim molts precedents d'un blinca, d'una relació molt intensa amb el món púnic cartaginès. I a partir d'aquí, bé, em sembla massa fàcil, diguem-ne, donar la raó a les fonts en el sentit que els pobles ibers de la costa tenien aquesta tendència a aliar-se amb el món romà i, en canvi, només els de l'interior eren els que, de manera preferent, s'aliaven amb els púnics cartaginesos. Hi hauria indicis arqueològics que ens podria permetre, diguem-ne, contrarrestar aquesta visió, aquesta percepció, que bàsicament es basa en les fonts antigues. Per tant, bé, aquesta dificultat o obstacle superior que tindrien per l'oposició que els hi posarien els pobles ibers de la costa, bé, a mi, amb aquests antecedents de vincles tan estrets, crec que hi hauria base per almenys posar-la en qüestió. Bé, és una consideració més a tenir en compte en aquesta discussió, en aquest debat. Vaja, que jo no descartaria que algun déu trobeu això mateix que esteu trobant potser en algun punt de la Laietània o fins i tot... Laietània. Jo és que veig un fenomen, sobretot, no només, però sobretot circunscrit a la Cossetània. La Cossetània sí que té un comportament molt, molt... un contacte molt estret amb el món púnic des del segle IV i fins i tot abans. Però, bueno, sobretot, és un contacte comercial i segurament amb influències que van més enllà de la distribució d'àmfores o d'imitació d'àmfores, que potser veurem ja
en qüestions arquitectòniques, també. La que estem trobant a Masies de Sant Miquel, a Banyeres del Penedès, per exemple. Sí, i que al sud, allà, per exemple, també al sud de la península Ibèrica també s'estan plantejant com altre, el Cerro de les Cabezas també té un origen ja púnic del segle IV. Bueno, realment hi ha un component púnic molt important al sud que té un contacte amb els pobles del nord, això està claríssim. I que passa, segurament ha estat infravalorat durant molt temps i ara comencem a veure cada vegada més. Però bueno, estem parlant d'un món, ja hi ha un context més d'època bàrquida del 237, que clar, una cosa és la relació comercial i una altra cosa és quan ja aterren aquí exèrcits sencers i ja adopten un punt de vista imperialista, no? O sigui, d'expansió que segurament els pobles ibers del nord de l'Ebre devien seguir amb molta atenció tot el que anava passant des del desembarcament de Milcar, l'empenta d'Asdrúbal que el va fer fundar Cartagonova amb el Carquejadast, el Tossal de Manises, bueno, i ja Aníbal amb el setge d'Arce, doncs devien pensar, bueno, a veure quan tarden. O sigui, devia ser bé vox populi que els cartaginesos, els púnics, envairien aquesta zona. A mi el que m'interessa més d'aquesta qüestió és què en traien a canvi, què volien els ilergets en aquest pacte amb el món cartaginès. I no només els ilergets, els ilercabons també queda constància que eren aliats, els mateixos fons diuen que eren aliats dels cartaginesos. O sigui, tot aquest món de la zona de l'Ebre, i segurament els cosetans, no ho descarto, que eren, bueno, alguna cosa potser en treien. Quina cosa volien treure? Aquest expansionisme. I segurament hem de llegir la posició, el comportament de cada ètnia en funció no només de la seva acostament al món púnic o al món romà, sinó envers el que volien els ilergets. O sigui, hi ha una cita, no recordo ara, dels romans que comenten que en una lluita contra un poble, contra una ètnia concreta, finalment envien un altre poble veí d'aquella ètnia per lluitar contra els altres. I de seguida, quan es van veure, diguem, les insígnies dels dos pobles que havien estat enemics de tota la vida, bueno, llavors van lluitar moltíssim, perquè s'odiaven a mort. O sigui, hi ha un comportament molt peculiar que s'hauria de poder llegir del món ibèric en aquest context de Segona Guerra Púnica. Aquests canvis d'aliances d'un a l'altre. Diguem, tots tenien els seus interessos i no només en relació al món púnic, al món romà, sinó en relació amb els altres pobles ibers i amb una tradició que venia d'anys enrere, segurament. Però bueno, tot això que tu dius, estic d'acord, però sobretot més que res centrada en la Cosetània. No? Em dona la sensació. La Cosetània arriba al Garraf, ja hi ets. Ja. Molt, sí, sí. Molt. Sí, sí. El Llobregat, gairebé. Sí, sí. Gairebé, sí. Bé, mira, en Gavi de Prado, el director d'Ullastret, et felicita i et pregunta sobre quina concentració d'efectius militars creus que podria haver-hi a la costa septentrional com per provocar que l'opció d'aquesta trajectòria sigui la interior? Bueno, no tinc ni idea, però em sembla que 10 o 15 anys després, segons les fonts també, els ibers són capaços de concentrar 50.000 soldats prop d'Empúries. No? Em sembla que és aquesta xifra que en parlen en aquesta batalla al voltant d'Empúries. A l'època de Cató, em refereixo ja. O sigui que capacitat de mobilització en tenia. I no crec que siguin pobles llunyans. Segurament són de la zona del nord-est de Catalunya. No, no del nord-est peninsular, sinó excepte dels ilergets, precisament. Bé, en aquesta mateixa línia, un espectador també et pregunta que quants soldats podria tenir, ara jo entenc que els contingents cartaginesos. O sigui, informació precisa. Bueno, les fonts parlen de 90.000. Què diuen les fonts, no? 90.000, però quan va travessar els Pirineus, Aníbal ja em sembla que tenia 50 o 60.000.
entrada, desercions, o sigui, gent que envia de retorn. Els 10.000 que va deixar, bueno, és interessant perquè sembla que va perdre entre 10 o 20.000 soldats en les guerres per travessar, diguem, el que és el territori català. Déu-n'hi-do, per haver travessat per territori amic. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Bueno, però és que jo crec que el problema el va tenir sobretot no a les planes, sinó sobretot a la zona, diguem, de Pirineu-Pirineu, més ja Bergistans, etc. Té una darrera qüestió, et pregunta Josep Lluís Martínez, si hi ha rastre monetari conegut o que s'hagi estudiat al voltant de les batalles itàliques, també protagonitzades per exèrcits cartaginers, com Cannes, Trèbia, Trasimeno, i si, per exemple, es pot establir una comparació entre les monedes molt interessant aquesta reflexió en aquesta zona i l'estudi que vosaltres esteu molt fent. Molt interessant aquesta reflexió, perquè ho ha intentat... Els italians no estan per la labor, perquè bueno, suposo que tenen tant de patrimoni que és aquesta qüestió no. Ara, en sèrio, un company de Baècula, el Juan Pedro Bellón, va encapçolar un projecte de recerca per localitzar un parell de batalles, una al sud de... Em sembla que a la Lucània, si no recordo malament, i ara estaven també a la batalla de Trasimè, si no recordo malament, perquè les fonts parlen d'una localització més o menys exacta, que seria... Però no en tenen, no hi ha aquesta... Sí que s'han estudiat alguns comportaments monetaris molt peculiars que recorden una mica la dinàmica de la guerra a la zona de la Lucània, diguem el Bruti, més exactament, el que és la punta de la bota, que és el lloc on va quedar, diguem, els últims anys que va estar Aníbal a Itàlia, doncs va encunyar moneda per abastir-se per pagar tropes. Llavors, la concentració d'aquest tipus de moneda, en principi, està assenyalant campaments púnics en aquella zona. I, en principi, també és el mètode que estan utilitzant els companys d'Andalusia per analitzar la presència de contingents militars al sud. Per exemple, a zones com Montemolín, a Carmona, doncs allà hi ha concentracions enormes de moneda púnica. El que passa és que aquell és un problema diferent perquè totes aquestes monedes s'han trobat en un context d'espoli sistemàtic que tenen un problema molt greu allà, de furtivisme portat a la màxima expressió. I en alguna d'aquestes requises de material, bueno, hi ha una col·lecció que em sembla la col·lecció Marsal, que té milers i milers de monedes, i només l'estudi de la seva procedència ha permès localitzar, diguem, el que serien segurament aquests focus de concentració de tropes cartagineses al sud. Bé, doncs, amb això tancarem la conferència d'avui. Pràcticament hem exhaurit el temps màxim que teníem previst. Bé, agraïm una altra vegada l'esforç del conferenciant. Agraïm també la vostra atenció i especialment la vostra participació en aquestes qüestions que ens heu plantejat. Bé, i amb això donem per acabada la conferència d'avui. Us emplacem a la propera d'aquest cicle de xerrades, com us dic, organitzades al voltant de l'exposició L'Enigma Ibert. Bé, gràcies, per tant, i fins a propera. Gràcies per la meva part també.